Eren 8:45 del matí quan els 730 participants a la marxa ja estaven preparats per sentir el tret de sortida. Davant d'ells els esperaven quilòmetres de camí de sorra i rutes silvestres. Enguany s'han afegit un centenar més de corredors respecte a l'edició anterior. Nens, avis i també gossos. Tots han trobat el seu ritme per superar la marca personal o per passejar sense límit de temps. Anem a preparar caire. Però si estàs cansada pels caminant i ja està. Espero acabar-la corrent, si pot ser. Normalment sempre hi ha trossos que són molt empinats i anem caminant. Aquest any espero poder-la fer tot corrent. L'organització fa bona valoració de la 28a edició de la cursa, que ha tingut algun imprevist però cap incident. És un dia perfecte i tot ha sortit perfecte. Com a valoració de participants, un èxit, perquè cada any anem pujant de 100, de 100 en 100. I, bueno, i l'ambient és molt maco, la gent està contenta del recorregut, i bueno, sí que hi va haver un petit problema amb el recorregut, que s'ha tingut que tallar un parell de quilòmetres, però bueno, un veí que es va posar una mica ferruco i no ens va deixar passar. També esportistes estaven satisfets del matí, després del cansament de la cursa. Molt, molt cansat, ha sigut molt dura. Hi havia zones pel bosc, pujades, baixades, molta gent allà entaponada, però bueno, bé, satisfet, molt satisfet. L'any que ve hi tornaré, cada any vinc, però aquest any millor. Bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt content. Ha estat una cursa molt maca, hi havia trams una mica més durs, de pujada, de baixada. Està molt ben senyalitzada, que això és important. Tot el que eren forats, obstacles, petits trossos més complicats han estat molt bé. I felicitar sobretot a l'organització, tota la gent que ho ha pogut tirar endavant, perquè ha estat molt bé. El temps ens ha acompanyat molt, que és molt important, perquè a vegades amb aquestes curses quan fa calor es pateix molt, i amb dies així com avui, però ha sigut molt maco. Per tant, felicitats i moltes gràcies a la gent que ha fet possible tot això. Joan Vilà ha estat el primer en arribar a la meta en el recorregut més llarg. Bueno, jo, el meu fet és que jo entreno diàriament. Ara d'aquí poc tinc una prova més llarga, un Ironman, llavors ha sigut un entrenament més. No ha sigut pas una prova de dir vaig a córrer molt, vaig a córrer poc, fer un temps, etc. No? Sinó simplement ha sigut un entreno més, que com ha pogut ser, doncs he pogut córrer més, m'ha anat millor, però vull dir, simplement el meu plantejament era entrenar una mica més per un esdeveniment que té lloc la setmana que ve. Doncs és tot. Els corredors podien gaudir de serveis com guarda-roba, dutxes i esmorzar abans de la cursa. A l'arribada els ha esperat la fruita i la tradicional botifarra a la brasa amb obsequis per tothom i un sorteig de regals.